En aquest projecte participen 7 escoles superiors de disseny i 5 entitats socials. Consisteix en juntar aquests alumnes d'aquestes 7 escoles, diferents grups, amb les entitats socials per fer projectes de cocreació i així fer servir el disseny com una eina per la inclusió, posar també sobre la taula què és el disseny social o el disseny inclusiu. Venien cada 15 dies, fèiem com una sessió conjunta en la que els alumnes plantejaven com una sèrie d'exercicis i les fèiem conjuntament. Alumnes i els participants del centre ocupacional havien de crear plegats una proposta de disseny. La nostra proposta ha consistit en un joc inclusiu que tracta del disseny i mitjançant un dau apareixen, són 6 proves diferents on, per exemple, hi ha de dibuix, d'expressió corporal, fotografia, diferents proves totes relacionades amb el disseny. Fent un joc, fent els noms del joc i decidir el nom del joc i fer el logo del joc. Hem escollit d'ICO, que són segles, i això ha sigut idea meva. I hem agafat moltes de les seves propostes perquè realment són superenriquidores i superadients per al que volíem nosaltres. Tothom és capaç de ser creatiu. Potser algú té més por a ser creatiu, però totes tenim les mateixes oportunitats. Com més pràctiques, més creatiu pots arribar a ser. Doncs la veritat és que ha sigut molt interessant perquè hem utilitzat diferents tècniques artístiques com el collage, l'estampació, l'estegit, i a partir d'allà tots junts hem pogut crear diferents elements que han aparegut al joc. Hem anat col·locant diverses paraules, hem pintat, hem fet alguns dibuixos i tot. Hem fet amb l'esprai grafitis que ho guixàvem i ho aixecàvem i quedava pintat. La nostra proposta final ha sigut fer un puzzle en 3D, també recordant els jocs aquests que tothom ha tingut de petits, que eren uns cubs que anaves muntant puzzles diferent depenent de les cares, anant-les girant. Uns cubos quadrats de diverses cares i amb ella hem posat unes paraules que significa unes paraules aquestes emotives. I hem posat de nom el manifest modular, iguals de diferents. Tots som iguals de diferents i ho fem a través d'un manifest modular, que és un conjunt de cubs i a cada una de les cares del cub hi ha una part d'una frase que a mesura que es van combinant, girant entre elles, fan missatges. I es va fer com una interacció amb les persones del barri per poder trencar una mica estereotips i parlar d'aquests prejudicis. I aquí el que és important és el que succeeix en el procés. És a dir, tot aquest aprenentatge que genera tant pels usuaris, per persones que no estan acostumades a treballar amb disseny o en processos creatius, com per als alumnes aprendre a fer les coses d'una altra manera, escoltar. Penseu que a la universitat no es fan projectes reals amb contactes, ni amb empreses ni amb ningú, o sigui que és un doble aprenentatge per ells, perquè per un costat fan un projecte real i per un altre costat s'apropen a altres realitats socials i fomenten la inclusió. Aquí han tingut oportunitat de parlar amb les persones amb les que va adreçat aquest projecte, aquest joc, en aquest cas. I per tant ha estat, jo crec, un procés que els servirà a nivell professional molt. Aquí està la nostra tasca, aquí és el que aportem, diguéssim, amb aquest tipus de projectes, perquè els fem amb estudiants, amb alumnes, és a dir, que són ells els que seran els futurs dissenyadors, i si aquests futurs dissenyadors, aquests alumnes, estan conscienciats, coneixen, són propers a tot el món, a tot el que representa la inclusibilitat, doncs jo crec que això millorarà. No ha canviat, sinó l'he desenvolupat, la meva mirada cap a les persones amb discapacitat, però l'he desenvolupat apropant-les a mi, que totes som un col·lectiu, perquè la societat a vegades ens allunya, ens fa molt diferents i realment no és així. El que he après
és ser més creatiu. Crec que a vegades se'ls desvaloritza potser i que són persones que es pot tractar tot. Doncs he après a comunicar amb la gent, a fer activitats comunitàries amb tota la gent. Crec que s'han reforçat moltes capacitats i s'han visibilitzat les capacitats que tenen les persones amb discapacitat en un àmbit totalment nou per nosaltres. Pensava que tardaríem molt més a arribar a un projecte molt divertit i crec que des del primer moment ens ho vam passar superbé. I a nivell creatiu, doncs, la veritat és que ha sigut bastant potent.